La vaca Connie. La vall de les papallones. Havia arribat la tardor i al bosc bufaven fortes ventades que feien volar les fulles. Com cada dia, la Connie es va llevar d'hora per sortir a jugar. A la tardor, les fulles velles agafen tons daurats, marronosos i vermellosos i cauen dels arbres. A la Connie li encantava jugar amb les fulles. Ostres, mireu! Què hi deu haver sota aquesta pila de fulles? Esclar, és l'eriçó punxes! Quina gràcia, amb punxes amagats sota les fulles per estar ben calentó. No gaire lluny d'allà hi havia un gran castanyer carregat de castanyes. Les madures caien a terra, igual que les fulles. A la Connie li agradaven molt les castanyes i quan les va veure es va posar molt contenta. Que bones que són, estan al punt just i que gustoses, m'encanten les castanyes i la tardor. Doncs a les papallones no ens agrada gens aquesta època de l'any, oi que no, Bella? Hola, Flap, hola, Bella. Per què no us agrada la tardor? A mi m'agrada molt. A nosaltres no ens agrada, i a les abelles tampoc, perquè som insectes i ens alimentem de les flors. A la tardor comencen a bufar els vents freds que fan marcir totes les flors i si no hi ha flors, les papallones no tenim res per menjar. Oh, vaja, doncs sí que em sap greu. M'agradaria poder-vos ajudar. Doncs mira, per què no les portes a la vall de les papallones? Era el mussol Henry. La Connie i les papallones hi van anar a parlar. Hola, Henry. No n'he sentit parlar mai de la vall de les papallones. Com és? He sentit dir que és un lloc meravellós que hi creixen un munt de flors tot l'any, per més fred o calor que faci. Que bé! Així deu ser un lloc perfecte per les meves amigues les papallones. Ha de ser fantàstic i ens pots dir on és aquesta vall, tu? La granota John us podrà ajudar. Hi va anar una vegada, ja fa molt de temps. Moltes gràcies, l'anirem a veure ara mateix. Au, a reveure! Al riu, un peix saltava a la mar de content per celebrar el canvi d'estació. En Punxes havia anat al riu a banyar-se. Els tres amics van arribar a la cascada i li van preguntar a en John si els podia dir com s'anava a la vall de les papallones. Era a l'altra banda de les muntanyes. La cabra Belinda hi viu i deu saber el camí. Que bé, moltes gràcies. Portaré les papallones a les muntanyes a veure la Belinda. Voletejant alegrement, la Bella i en Flap van anar amb la Connie cap a les muntanyes. Sabien que cada vegada eren més a prop de la vall de les papallones i estaven molt contents. No els feia res pujar per aquells pendents escarpats. Llavors, la Connie es va aturar. Ui, em sembla que aquest camí el conec. I tant, és el que va per a casa de la meva àvia. La Connie i les papallones van arribar a un rierol de muntanya i es van trobar, sabeu qui? La cabra Belinda. Hola, amics meus, quina sorpresa més agradable. Què hi feu per aquí dalt? Busquem la vall de les papallones, que saps com s'hi va. I tant, seguiu-me que us ensenyaré el camí que hi porta. La Bella i en Flap van estar molt contents de sentir que aviat arribarien a la vall. La Connie i les papallones van seguir la Belinda per les muntanyes. Mentre un sabater jugava al riu, els tres amics van arribar als camps verds de l'altra banda de les muntanyes. A partir d'aquí no té pèrdua. Travesseu el bosc tot recte i arribareu a la vall. Gràcies per ensenyar-nos el camí. Ben aviat la Bella i jo podrem assaborir les flors de la vall de les papallones. Sí, gràcies per ajudar-nos i espero que ens tornem a veure aviat. Adéu!
La Connie i les papallones van continuar caminant. Mentrestant, havia corregut la veu i en Pinto i les altres papallones ja sabien que la Connie buscava una vall que hi podien passar l'hivern. Totes van anar volant la mar de contenta sobre els camps. Poc després, la Connie va arribar a una caseta. Quines flors més boniques que hi ha. Oh, esclar, aquest lloc el conec. És la casa de la meva àvia Clara. Caram, és magnífic. Són les flors més boniques que he vist mai. Quin jardí més esplèndid que té la teva àvia, és preciós. Hola, Connie, que contenta que estic de veure. T'has dut més papallones al meu jardí? Ah, ara ho entenc. La vall de les papallones i el teu jardí són al mateix lloc. Exacte, hi ha tantes flors i fan tan bona olor que totes les papallones de la contrada hi venen, encara que sigui de ben lluny. Però ara som a la tardor, comença a fer més fred i totes les altres flors s'han marcit. És veritat, i com és que al teu jardí creixen flors i en canvi el bosc no? Perquè jo les cuido molt, les flors, i cada dia miro com estan. Quan fa vent els poso unes tanques per protegir-les, i quan fa molt de sol les planto sota un arbre perquè tinguin ombra, i sempre procuro que no els falti aigua. I d'aquesta manera tinc flors tot l'any. Àvia, ets fantàstica. Que dolç que és el nèctar d'aquestes flors, és deliciós. Aquest lloc és meravellós, ens hi deixes quedar fins que s'acabi el fred? I tant, quedeu-vos tant de temps com vulgueu, així em fareu companyia, i amb les vostres ales encara tindré el jardí més bonic. Quina àvia més amable. Gràcies a ella, la Bella, en Flap i totes les altres papallones van poder menjar nèctar tot l'hivern. Aquell vespre, la Connie se'n va anar a dormir molt contenta. Havia après que si cuides flors, tothom se'n pot aprofitar. I ja tenia ganes d'anar a jugar al jardí tan esplèndid que tenia la seva àvia.